posada i la mort la fi del viatge. La mort és un remei del qual no devem tirar mà fins al final. La mort ens lleva els nostres béns, però nos vestix amb les nostres obres. Al camí del cementeri es troben dos amics. Adeu, li diu el viu al mort. Fins després, li digué el mort. La mort obri la porta a la fama i tanca darrere la porta de l'enveja. No tingues por a la mort, per a quan ella plegue tu ja no seràs així. La mort és tan segura de guanyar que ens dona tota la vida d'avantatge. La mort no és més que un canvi de missió. La mort és traïdora per el fet de ser dona. La mort no és un mal, perquè lliura els homes de tots els mals. La fortuna dels rics, la glòria dels herois, la majestat dels reis, tot acaba amb un així reposa. La mort és un càstig per a alguns, per a altres un regal i per la majoria un favor. La mort Cultural en aquest País És el que no podem deixar que passi. No deixeu d'anar al teatre, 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 no deixeu d'anar al teatre.